Bé, avui ruta en solitari. Hem travessat la frontera de la Cerdanya, hem anat a la comarca del costat i avui sortim de Bagà a fer la via del Nicolau i a veure unes fonts, unes cascades que van dit. Bé, jo què sé. Potser que comencem a partir d'aquí. Bé, si estic aquí interessat i no conec aquesta ruta, el dia que vulgui, l'acompanyo. Vinga. Bueno, ja tenim el primer túnel. Estem fent la via del Nicolau. La via verda. Això és a Bagà. Eco! Fa una mica, d'eco. Fa bona pinta, això. Això és l'antiga via d'un tren que el que feia era baixar fusta cap a baix al poble. Això cap als anys 1920-1930. I ara s'ha recuperat aquesta via per fer-ne d'un ús turístic. Segon túnel. A veure com és aquest. Sorpresa. Hòstia. Això és fosc. No veig res. M'he cagat un dina. Mira, que em trec les ulleres de sol. Ai. A veure. Va. Que no veia res amb els ullets de sol. Vinga. Aquí. Hòstia. Aquí ho tenia la grava. Salvatge. Clar, amb una mà té la seva cosa. Mira, mira. Bueno, segon túnel. Anem a per més. Tenim aquí una passarel·la llarga que jo suposo, no sé si es veurà gaire. A veure, ara ho miraré. Fa una mica de por. No es belluga gaire. Guapo, eh? Molt bé, molt bé. Sortim del camí ja, ai, del pont. Anem a veure què hi ha més per aquí. Ja està ple de sorpreses. Pont. 2 quilòmetres. 19 minuts. 24 segundos. 12 minutos. 24 segundos por kilómetro. És com una mena de camí de ronda. Molt guapo. Vinga, a pedalar. Podeu veure, pujada m'ha picat. Aquella vaca, prohibit
El pas d'hostia. Mira, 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 mira quin camí. Hòstia, que guapo. Iuhu! Camí de maquíssim. Aquí se sent soroll d'aigua, molta aigua. Aquí baix. No furgo. Hòstia. Per aquí hi ha alguna cosa. Anem a parar. Ha costat, però missió d'on aconseguida. Que bo. El riu surt d'aquí. Surt d'aquí. Tota aquesta aigua surt d'aquell forat d'allà. Uhu, que guapo. Missió complida. Mira, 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 mira. Abans he passat pel camí de la via Nicolau, que passa per allà a sobre. Per allà a sobre, es veu una valla. Per allà a sobre hem pujat. I ara baixo la vall per l'asfalt. Pont que abans hi he passat. Està allà dalt de tot. Que guapo.